Doncs som-hi. Bé, una mica la idea d'aquesta presentació és donar-vos una idea de per què recomanem els reglaments interns i en quines situacions ens sembla que sempre és bo protegir-nos, o blindar-nos com a empresa i com ho enfocarem via clàusules addicionals del contracte o via reglament intern. En resum, si aplica tota la plantilla aquella situació o aquella condició que nosaltres volem emmarcar, ho farem via reglament intern. Si és una situació, un pacte concret, que ara els veurem a continuació, que són els que jo faré, ho farem via clàusula addicional al contracte de treball. Majoritàriament perquè s'haurà de retribuir. L'article 20, jo intentaré no fer molta menció d'articles de l'Estatut dels Treballadors per no donar molt de rotllo, diguem, jurídic, però l'article 20 és el que precisament faculta a l'empresa a establir normes d'obligat compliment, sempre i quan estiguin emmarcades amb l'Estatut dels Treballadors, que això són els drets indisponibles i renunciables, que això és com els límits que hi ha, i després el conveni col·lectiu que apliqui a l'empresa, de sector o d'empresa. Comencem pel pacte de no competència postcontractual, que és un pacte que, a la pràctica, sembla que moltes empreses en poden estar interessades, però després ara us explicaré, perquè al final l'objectiu d'aquest pacte és precisament evitar que una persona que està treballant amb nosaltres durant un màxim de 2 anys, si és tècnic, que és en la majoria dels casos, i un màxim de 6 mesos, si és la resta, normalment són tècnics els que volem evitar que ens facin la competència futur, tècnic vol dir una persona amb certs coneixements de determinades matèries, amb un màxim de 2 anys no volem que ens faci la competència. Aleshores, aquest és l'objectiu i què és quins són aquests elements, quins són els requisits que s'exigeixen perquè perquè el pacte que jo subscrigui sigui vàlid. I això és el més important perquè a vegades ens trobem que hi ha empreses que firmen un pacte d'aquestes característiques, aleshores te'l llegeixes i dius això és nul i per tant el fet que sigui nul, i ara hi aniré, no fa que llavors tu perdis aquests diners que li has pagat, però té unes altres conseqüències. Anem a veure què és el que s'exigeix per part dels tribunals perquè aquest pacte sigui vàlid i per tant jo el pugui defensar davant d'un tribunal i després pugui aconseguir l'objectiu que era precisament que no em fes la competència durant aquests 2 anys o si ho feia demanar-li uns danys i perjudicis. Requisits, 3. El segon ja l'he dit, que és el tema del període, no podrà superar, jo no puc firmar un pacte per 3 anys vista, des de l'extinció. El primer és aquest famós interès industrial o comercial, que això al final és un concepte jurídic indeterminat, que és, ostres, què vol dir això? I al final la jurisprudència el que ha dit és caldrà que si jo me'n vaig a una altra empresa anirem a veure si realment s'està produint aquesta competència i hi ha aquest interès. I què és el que s'analitza? Doncs que aquesta altra empresa tingui el mateix objecte social, que l'activitat sigui la mateixa, que actuï davant d'un mateix mercat, que tingui els mateixos clients. A vegades és complicat que tot això es doni, però si això es dona, jo sempre poso l'exemple, Ferrari i Seat no es fan la competència entre ells perquè els clients no són els mateixos. Per tant, queda ja més acotat el que s'entén que és aquest interès industrial o comercial. Per tant, primera acotació, una és amb el tema del període i segona és sobre si hi haurà aquest interès industrial o comercial. Això és el que caldrà determinar una mica també en el pacte. Jo entenc, per mi, la competència és hi ha vegades que es posa un llistat d'empreses. Això és una mica arriscat també, però hi ha vegades que s'ha de dir. Per mi la competència són totes aquestes empreses. Si vas a una d'aquestes, doncs hauràs incomplert i ja parlarem del que et puc reclamar. Però la competència no és si jo soc advocada a tax i me'n vaig a un despatx a fer de secretària
bé, no estaré fent la competència, a priori, perquè no estaré fent les mateixes funcions. Aquesta és una altra, que a vegades també he de dir, bueno, ha de fer les mateixes funcions, s'ha de produir aquesta competència, s'ha de materialitzar. I 3, i això és el més important, que aquí és on ens trobem la majoria de, bueno, no, jo vaig firmar un pacte i tal, la compensació ha de ser adequada i proporcionada. I per tant, la majoria dels pactes acaben devenint nuls perquè no s'ha pagat el que els tribunals entenen que s'ha de pagar i és proporcionat. És a dir, si jo, amb una persona que cobra, per exemple, 30.000 euros, pacto que el 30% del seu salari és aquesta compensació, són 10.000 euros l'any. Bé, en funció del que hagi treballat amb mi, jo li hauré pagat un import o l'altre, però imaginem que és una persona que ha estat treballant amb mi un any o 2 anys. Aleshores, clar, amb el que jo li estic compensant, que és el que diuen els tribunals, és aquest import que jo t'estic pagant ha de garantir-li sobreviure amb aquesta persona durant un temps. És a dir, si jo t'estic garantint només 10.000 euros l'any, això està per sota del salari mínim interprofessional i, per tant, no entenc que sigui una compensació proporcionada. Amb què vull anar a parar amb tot això? Doncs que al final aquests pactes estan pensats per gent que cobra imports bastant alts, o sigui, salaris altets, de manera que aquesta part, que per exemple el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha dit a nosaltres ens sembla proporcionat el 30% del salari, que tu li paguis com a compensació, però haurem d'anar a mirar quin és el total del salari que es paga. M'explico? És a dir, si té un salari de 15.000 euros, tu pots pactar el 30%, el 20%, però com que serà un import tan petit, si això després jo li reclamo, escolta, te n'has anat a la competència i tots aquests danys i perjudicis perquè això vam pactar que hi havia una clàusula on te deia que jo et demanaria, m'ho invento, 12.000 euros més si em feies la competència i jo ho puc acreditar, un jutge podrà dir aquesta clàusula no em sembla proporcionada, em sembla que no té raó de ser, aquest pacte d'haver nul, i quina és la conseqüència que sigui nul? Que és el que passa en la majoria dels casos? Bueno, que en torna tot allò que ha rebut, que no està mal, però jo no li podré demanar danys i perjudicis addicionals. Per tant, com a conclusió sobre tot això, aquest pacte al final, a la pràctica, o es volen pagar molts diners per assegurar-nos que és vàlid i que després un jutge no ens dirà no li pots demanar més, o el que aconseguirem és dissuadir que faci aquesta competència. És a dir, haurà firmat i sempre li podrem reclamar el que li han pagat, però no li podrem reclamar més. A menys que es donin tots aquests requisits. Bé, això, el pacte esdevindrà nul, doncs, evidentment, si no es fixa compensació econòmica, que us he de dir que també he vist pactes així, els quals no tenen cap sentit, on he vist que diuen 50 euros al mes, això és nul, i per tant, sí, després li podràs reclamar aquests 50 euros que li has pagat, però hi ha d'haver un import raonable. La forma de pagament, és a dir, jo això ho podré pactar quan comencis a treballar amb mi, al llarg de la relació laboral, o inclús quan extingeixis. A la pràctica, quan extingeixes, quan dius, escolta, que me'n vaig, el treballador, si és una mica intel·ligent, no t'ho firmarà, perquè no té cap sentit que et digui sí, a menys que tingui molt clar que no se'n va la competència, al final això es sol pactar a l'inici. Ara, la forma de pagament a vegades es pacta durant la relació laboral i a vegades es pacta a posteriori. És a dir, pactem que si mai marxes, sigui quina sigui la causa, després et començaré a pagar mensualment. Tu ja no estàs treballant amb mi, però jo et segueixo pagant un tant al mes. Per tant, hi haurà aquestes opcions. Això es valora en cada cas concret, que és el que, quan són imports que estan bé, normalment es deixa pel final, de dir, quan acabem, durant 2 anys, jo et pagaré tot això mensualment. El que he dit, es pot celebrar en qualsevol moment i s'extingirà, evidentment, per l'arribada, quan hagin passat aquests 2 anys, després ja
ja haurà extingit, o, evidentment, per la desaparició d'aquest interès, si fos el cas. I on anava jo és quan incompleixi el treballador, aquí hi haurà més un problema de prova, a vegades, el que us deia, m'ha fet la competència i com acredites que te l'ha fet? A vegades és molt fàcil, t'està l'empresa a la competència, però a vegades és més complicat i t'està fent aquestes funcions, aquesta empresa jo considero que és competència per això o per allò, si m'ha fet la competència i tot estava perfectament definit en el pacte, jo li podré demanar danys i perjudicis addicionals. Si no, danys i perjudicis més la restitució de les quantitats. Si el pacte de nul, com he dit, és com si no hi hagués pacte i per tant m'ho ha de tornar i prou, no hi haurà danys i perjudicis addicionals. Però al final és això, és veure en cada cas concret el que convé i sempre hi ha empreses que ho firmen amb tota la plantilla. I al final, potser a la pràctica més val firmar-ho amb uns quants i gastar-se diners concrets amb uns quants que no pas firmar-ho amb tothom i que la gent sàpiga que a la pràctica això no pot tenir tampoc molt recorregut. La recomanació sempre és intentar-ho concretar amb aquell col·lectiu que realment interessa per dedicar-hi els majors esforços, diguem-ne. Evidentment, si l'empresa no paga el que havia acordat en el pacte, deixa de tenir, no és que esdevingui nul, sinó que deixa de tenir, perd automàticament la validesa. Si jo t'he dit que t'ho pagaré 200 euros al mes i no te'ls pago, el treballador, evidentment, pot fer el que vol i pot anar-se'n a la competència de la notícia. Aquí hi ha un punt que m'agradaria, és a dir, el pacte de no competència postcontractual, que no ho he dit, el que fa és, jo quan estic treballant en una empresa, si li faig la competència, quan estic treballant, la competència deslleial, perquè diferenciem, competència és, jo treballo taxi i els divendres treballo amb una fleca. Estic fent la competència, això és el que s'entén pels tribunals. Aleshores, si jo el que vull blindar és, no, jo vull que només treballis a tax i no facis res més, el que firmen és un pacte d'exclusivitat, un pacte de plena dedicació, que ara hi anirem. Si el que vull és que no em facis la competència quan estàs treballant, això ja ve implícit en el contracte de treball. Si jo m'entero que tu estàs fent-me la competència deslleial, et podré acomiadar. Bé, no dono més explicacions, és obvi. Si el que no vull és que em facis la competència deslleial després de treballar, firmaré el de no competència postcontractual. Però això volia deixar-ho clar perquè llavors l'exclusivitat és bàsicament només vull que treballis amb mi, però de tots els sectors de tot. La competència, diem, total. I a la pràctica, doncs això, jo crec que encara queda reduït a menys treballadors, que t'interessi que només treballin amb tu. Evidentment, ni per compte aliena ni per compte propi, no pot ser autònom. Caldrà, doncs, que es pagui aquesta exclusivitat. I què és el que diuen els tribunals que s'ha de pagar almenys? Del 15 al 20% del teu salari. Si no es paga aquest import perquè s'entén que això no és proporcional, esdevindrà nul i en aquest cas sí que es perdrà, aquí ho deia, en aquest cas no li podràs reclamar, sí, exacte, esdevindrà nul i per tant no li podré reclamar. No s'admetrà, per tant, com a vàlid, compensacions genèriques o en termes inespecífics. Al final, si no consta la teva nòmina a l'exclusivitat o consta un import i al final n'hi pagues un altre, doncs això no serà vàlid. I, evidentment, en la mesura que és un pacte, el treballador en qualsevol moment pot agafar i dir aquesta exclusivitat que havíem pactat al final res. I això no serà causa d'acomiadament, sinó que al final és un pacte. Això que havíem dit, ara començaré a treballar allà, jo renuncio a aquest pacte i ja està, l'empresa es veurà obligada a deixar de pagar-li aquests diners. Això si el treballador avisa. Si no avisa i l'incompleix, és el que dèiem.
l'haurà d'acomiadar per transgressió de la bona fe contractual. I aquí reclamar-li com a indemnització sempre quan la tingui. Sí, la compensació abonada durant el temps. I l'empresari en qualsevol moment també pot agafar i dir ja és igual, això que havíem pactat ja no m'interessa, t'ho deixo de pagar i acabem aquí. El tercer pacte és el pacte de permanència a l'empresa. Això també és un clàssic, diguem, de pregunta de dir, bueno, jo li puc exigir que treballi durant un temps determinat, estigui 6 mesos aquí? La resposta és sí, però hi ha d'haver una formació que tu li estiguis pagant. Jo no li puc dir, estigue't, no sé, no et puc obligar a estar-te treballant allà, o sigui, hi ha la llibertat de moviment en empreses, no? Per tant, aquest pacte només estarà supeditat a que l'empresa li pagui durant un cert temps un màster, un curs, una formació, que d'aquesta formació en tregui profit, que generalment l'empresa ja li pagarà una formació de la que en tregui profit, però a vegades hi ha la discussió de que un treballador li diu a l'empresa, escolta, que em pagues aquest curs? I l'empresa li diu, bueno, és que jo aquest curs no veig que tingui relació amb el teu lloc de treball, aleshores si no té relació, per què te l'he de pagar? I a vegades s'inicien aquestes... Evidentment l'empresa no té l'obligació de pagar els cursos, si són obligatoris, de prevenció de riscos laborals, això sí, però si és un curs voluntari, un màster, serà plenament voluntari. Llavors sempre serà, diguem, una mena de... Al final l'objectiu és jo et pago una formació durant un temps, quan tu l'acabis, fins a un màxim de 2 anys jo et podré exigir que hi siguis. I si jo t'he pagat un màster i tu havíem acordat que quan s'acabés el màster t'estaves 2 anys i marxes el primer any, l'has incomplert i et podré reclamar que em tornis el que hagi impactat. Què és el que es fa en la majoria dels casos? Que això és tranquil·lament pactable, diguem. El que se sol dir, em sembla que ho he posat aquí, no, són 2 anys com a màxim, la rescissió, aquí ho hem posat, exacte, durant el primer any el 50%, que sí, Laura, solem fer això, el primer any 50% i després, però això es pot acordar el que un cregui, o els 6 primers mesos un import, o l'altre, però la qüestió és que no superi els 2 anys. Si passats aquests 2 anys el treballador se'n va, diguem, amb mala llet, passen els 2 anys i se'n va, aleshores ja no li podrem reclamar el cost d'aquest curs, màster, postgrau, el que sigui, del que ha tret profit i del que en teoria ha de treure profit per treballar a l'empresa. Clàusula de confidencialitat. Aquesta sí que és una clàusula, diem que sempre recomanem que aquesta, diem que es posi com a clàusula addicional i en el reglament intern, les dues coses. I aquesta diem que sí que aplicaria de manera més generalitzada. Al final és assegurar-te'n que si tu li estàs dient, escolta, durant la teva relació laboral i després, perquè hi ha vegades clàusules que això no ho preveuen, tu tens un deure de confidencialitat durant tot aquest temps, doncs hi ha una sèrie d'informació que no pots divulgar. Al final, tornem-hi, la finalitat d'això és dissuasiva. La confidencialitat no es paga, perquè diem que ve implícit en el contracte de treball, és a dir, es pressuposa que quan tu treballes en una empresa tens el deure de guardar aquesta confidencialitat. Ara haureu sentit de parlar de la llei del secret empresarial, perquè això ja és una mica més tema de propietat intel·lectual i tal, perquè hi havia bastantes dificultats. Secret professional ja és, secret empresarial ja és a dir, la confidencialitat és, escolta, no expliquis res del que fas, tota aquesta informació que tu tinguis no la desvelis. Informació en sentit ampli. El secret empresarial ja és, el que exigeix la llei són tota aquella informació que ha d'estar molt ben protegida, a la que tinguin accés un col·lectiu petit o que hi hagi moltes mesures de seguretat, i estem pensant en empreses, és a dir,
ens ve al cap la fórmula de la Coca-Cola, però informació que està molt ben protegida, i en aquests casos, on tu regulis i pactis, doncs això és el secret empresarial, hi ha totes aquestes mesures de seguretat a la que no es pot accedir. Si s'accedeix i es desvela, que el problema a vegades és acreditar aquest accés i aquesta revelació d'aquesta informació, aquí sí podria demanar danys i perjudicis. S'ha protegit més aquest secret empresarial, però està entès com una informació més difícil d'accedir. En canvi, la confidencialitat és generalitzada. Tornem-hi. La funció és dissuasiva i a la pràctica el que costa, he trobat a vegades en empreses, ostres, ha accedit aquí, a vegades és complicat de veure si ha pogut accedir, perquè si no tens molta mesura de seguretat en aquell document, o no saps si ha accedit i no, però ha desvelat aquesta informació. Llavors és, anem a mirar com podem provar que ha passat tot això. I amb això m'hi he trobat per acomiadar després, de dir, doncs hem tingut coneixement de tot això, acomiadem-lo. I després et diuen, puc demanar-li danys i perjudicis perquè sé que ha revelat tota aquesta informació, i aquí és quan dius, anem a mirar. Si fos entès secret empresarial, que ho és en molt pocs casos, sí. Si no, a dures penes, la confidencialitat àmplia de dir no expliqui res, si ho pots provar, prova-ho, però és complicat en l'àmbit social acabar podent demanar danys i perjudicis si hi ha revelació d'aquesta informació, sobretot pel tema de la prova, de poder acreditar que aquesta informació jo hi vaig accedir i jo la vaig xivar a determinades persones, i això m'ha causat uns danys i perjudicis.